Un tonel. Ai, com que com? Tot ho tenc aquí, si ho tingués més, per les voreres. I per si que el tens tanta. No tens tanta, ho era. Per si que el tens tanta, dic. Claro, això sí. Perquè s'ha repartit. Claro. Però esteu totes... Totes poden l'he posat aquí, i en els peus, tu teniu un litro. Ja que te falta. Sabeu que em veig amb mans, ja has tirat, ja hauràs passat. Mira la teva aquesta. Ja li te'n recordo. Mira la teva aquesta. Vine cap aquí, abuela. Quin temps està, dius? Quin temps està? En principi, 2 de juliol. Hem venit cap aquí. Ara estem a setembre? No. Maig. Un mes i mig. Què fem, abuela? Ai, però és que m'he compixat. Pensa teu panxa. També m'he compixat. I si fas aigua ja. Que serà aigua ja. No sé si és líquid. Sí, lluitat. No sé si és... Lluitat. Líquid. Per què no contestes? No sé si és...